Bon dia. Aquest divendres s'ha celebrat, com cada any, el Dia Internacional dels Treballadors i com cada any hi ha hagut manifestacions al carrer amb milers de persones per reivindicar els drets dels treballadors. Però, a diferència d'anys anteriors, segons algunes versions, el nombre de participants no ha estat el mateix. És temps, doncs, de reflexionar i, per fer-ho, a més amb coneixement de causa, ningú millor que Josep Maria Álvarez, secretari general d'UGT a Catalunya. Benvingut. Gràcies. Això de les xifres sempre és un tema controvertit, no? Vostè té la sensació de que va sortir menys gent al carrer en l'últim capítol del Dia dels Treballadors, divendres? No, a la Manilla de Barcelona jo tinc la sensació que hi havia més gent, però vaja, aquesta és una guerra perduda, jo ni lo intento. Si algú creu que hi ha hagut menys gent, doncs què li hem de fer? A mi realment el que m'interessa és el contingut de la reivindicació, sobretot poder traslladar a la gent que no ha anat a la manifestació com veiem nosaltres la situació i denunciar, que és el que fa el 1er de maig, el moment en el que estem, les injustícies, els problemes que tenim. El moment en el que estem és un any multielectoral. Això suposo que condiciona tant les reivindicacions com els plantejaments de com afrontar el futur econòmicament. Bueno, les reivindicacions no massa, però en realitat jo crec que afavoreix molt les perspectives, perquè venim d'un temps fosc, 8 anys de crisi, 3 anys de reformes absolutament brutals, desreguladores, de pèrdua de drets sense precedents, i a mi em fa l'efecte que ara tenim un any per endavant que si som capaços, menys d'un any, d'explicar, de debatre, d'intentar que la societat es faci ressò de les solucions que nosaltres proposem. Aquestes polítiques no són perquè sí, pot haver unes altres polítiques que no detrenguin drets, pot haver una altra manera de repartir la riquesa. Durant la crisi es diu que ens hem empobrit, sí, sobretot els de sempre. Hi ha alguns que s'han enriquit més que mai, per tant, hi ha estadístiques que posen de manifest fins a quin punt s'ha traslladat les rendes o sigui, els que han crescut són les rendes del capital, per contra, les rendes del treball, els salaris han anat a la baixa. Doncs jo crec que tot això és el que hem de situar, i per nosaltres això té una paraula que és derogació de les reformes laborals. Reformes laborals que de moment en treuen pit justament des del govern, i vam veure una prova a l'última reunió del Consell de Ministres que va sortir el dijous a la tarda, i on es van donar algunes xifres amb les que segurament no hi acaben d'estar d'acord des de l'àmbit sindical. Per exemple, amb la creació de llocs de treball. Avui, en una entrevista al País, el ministre d'Economia, Luis de Guindos, parla d'aquesta cadència de 500.000 llocs de treball anuals que poden arribar a ser de 2,1 milions a l'any 2018. Ho veu realista, això? Bueno, és que jo crec que ningú no pot veure que això és realista si no ens diuen on es crearan aquests llocs de treball, en quins sectors, per fer què, quin és el creixement que tindrà aquest país. Jo crec que aquest és un govern que... Creixement parlen del 3%. Sí, però no ens diuen com es farà. Per tant, jo crec que aquest és un govern que sobretot fa previsions en funció del vent. I ara, com que ha baixat el preu del cru i les coses estan una mica millor, el dòlar-euro és més favorable per a les exportacions, hi ha 3 o 4 coses que diuen... Bueno, hi ha una altra cosa també que hem de valorar, que és quins llocs de treball es crearan, si seran de 4 hores, si seran de 6 hores a la setmana, perquè ara és igual que sigui un lloc de treball de 4 hores o que sigui de 8 hores o que la quantia econòmica d'un alta a la Seguretat Social sigui de 400 euros al mes o sigui de 1.800 euros al mes. És en aquest sentit que jo crec que el govern juga amb les paraules. Però en tot i això, jo crec que nosaltres hem d'aprofitar aquesta situació per intentar millorar la vida de la gent. En aquest sentit, el primer objectiu, la primera aturada són els salaris. I volem que creixin els salaris. I volem que creixin els salaris per 2 coses. Per repartir la riquesa i que la gent tingui més recursos, pugui viure millor, i perquè la gent que no té feina pugui tenir feina a partir de que la gent que cobrarà més podrà consumir més, que aquesta és la garantia que efectivament podrem millorar la situació amb la que estem. Vostès volen que pugin els salaris un 1%.
El senyor de Guindos parla avui d'un 1,5% d'aquí al 2018. Sí, hi ha una diferència substancial. Nosaltres volem que pugin els salaris un 1,5% aquest any. No, ell ho diu de mitjana amb tot aquest temps. Ja, per això ho dic, que hi ha una diferència substancial. Un 1,5% d'aquí a l'any 2018 doncs és no res. Vol dir que pràcticament és congelació de salaris fins a l'any 2018. Jo crec que això és visualitzar el nostre país més mirant cap al Marroc que cap a Alemanya. A Alemanya en aquests moments els salaris estan pujant 5-6%. Nosaltres amb això el que farem és només una cosa, que és ser més competitius per vendre a l'exterior, però el mercat interior no es reactivarà i per tant vol dir que la nostra qualitat, la qualitat de vida de la gent a casa nostra no millorarà. No recaptarem per poder millorar la sanitat ni l'educació ni per poder tenir més serveis socials. És amb aquest sentit, amb el sentit que jo crec que el govern del Partit Popular doncs, és un govern que no té rumb, que mira doncs, les estadístiques, que fa el que li diuen els que pensen en enriquir-se molt a costa dels ciutadans del nostre país, sobretot els organismes internacionals, la pròpia Comissió Europea, d'una manera molt especial Alemanya, i així ens va. Per això som optimistes i tenim esperances, perquè pensem que segurament que a finals d'any hi haurà una majoria al Parlament que acabarà amb totes aquestes polítiques i que es centrarà en pensar en els problemes de la gent i en trobar alternatives als problemes que té la gent. Vostès donen suport, encara que sigui tàcit, a altres formacions polítiques, especialment algunes de noves, de cara a les pròximes eleccions? No donem suport a ningú. Però els hi ve de gust que hi hagi un canvi en aquest sentit? Nosaltres volem que hi hagi un canvi de majories al Parlament, és evident. Això, jo crec que si no volguéssim això no representaríem els interessos que estem representant, sobretot de polítiques. De polítiques i de polítics? Suposo que és bastant difícil que pugui haver una majoria, un canvi de polítiques si no hi ha un canvi també d'alguns responsables polítics. Nosaltres no entrem en el joc de si aquest és millor o aquest altre és pitjor. No tenim una definició política determinada. Ara, el que sí que ens agradaria és poder incidir amb els programes i sobretot en generar una majoria que estigui pendent de la vida política no només el dia que es vota, sinó durant els 4 anys. Per nosaltres, aquesta història que ve de llarg a casa nostra, que votes un dia i l'endemà el president del govern surt i explica que les coses no estaven com jo pensava i per tant he de fer un esforç patriòtic i ara doncs he de fer el contrari del que havia dit. No, miri, el que vostè tenia de fer, si de debò és un demòcrata i representa els ciutadans, és dimitir, tornar a convocar eleccions i la gent ja decidirà si vol això o vol una altra cosa, no? És amb aquest sentit, amb el sentit que jo crec que s'han de crear les condicions, perquè si no, no aconseguirem derogar la reforma laboral, i si no deroguem la reforma laboral, jo crec que serà molt difícil per la via de la negociació amb la patronal o per la via dels canvis específics amb la legislació, si no és de cop, tornar a situar-nos en condicions de poder avançar des del punt de vista dels drets. Per avançar, i referint-nos a una cosa que estava bloquejada, el dia 7, com feia vostè referència, tenim una nova reunió per veure si es desbloqueja la negociació col·lectiva amb aquest 1%. Quines perspectives hi ha que es mogui alguna cosa? La veritat és que no és fàcil dir i poder adelantar-nos què passarà, perquè la patronal és molt volàtil. Un dia diu que sembla que sí, l'endemà diu que no, avui diuen que els convenis i els salaris han de pujar, hi ha altres que parlen eufemísticament que en alguns sectors... Potser en un any electoral serà més fàcil aquest desbloqueig. Bueno, és que jo crec que per dir les coses pel seu nom depèn en bona part de la pressió que exerceixi el govern del Partit Popular sobre la patronal i per tant ja comencem a tenir els primers efectes positius. Si les enquestes no li van bé al PP, segurament que li dirà la patronal, escolti, afluixi que ja li he donat massa a vostè. Ara doni vostè una miqueta i la prova d'això és per la via de l'acord.
d'acord, ahí estem, i si ens apropem a l'1,5%, que és el nostre referent des del punt de vista de salaris, doncs arribarem a un acord que jo crec que serà molt positiu. Hem d'incloure la clàusula de revisió salarial perquè tampoc volem sentar el precedent de que encara que ara la inflació sigui a la baixa, doncs amb el futur no tinguem clàusula de revisió, que és una altra de les batalles que hi ha damunt de la taula, i els agradaria doncs que amb el tema de la clàusula d'ultraactivitat, que és el que està aturant bastant la negociació col·lectiva, poguéssim arribar a un acord per aparcar-la. Amb un 1%, però, afirmarien? Depèn si hi ha més coses, ja ho hem dit. Si tractem temes de la clàusula d'ultraactivitat i hi ha clàusula de revisió salarial, doncs podríem plantejar-nos la signatura de l'acord. Vostès plantegen un canvi de model polític, plantegen un canvi també de model de reforma laboral, tal com està establert ara. S'han plantejat els sindicats en general un canvi també de model sindical per adequar-se als nous temps, o creu que això s'està portant al dia? Bueno, és que el canvi no estem fent cada dia. Segurament que hem de fer més canvis. Hi ha un de bastant radical que estem fent ara, perquè nosaltres hi ha una cosa per la que no estàvem preparats, que és per tenir a casa nostra algunes persones indignes. El tema de la corrupció. Sí, jo crec que ho hem de dir clarament. Nosaltres no estàvem preparats per això, i per tant estem fent canvis al sindicat per poder controlar més els recursos del sindicat, per poder detectar els problemes que pugui haver. Hi ha organitzacions del sindicat que estan en un procés també de transparència, i dic que hi ha organitzacions perquè en el cas de la UGT de Catalunya nosaltres ja des de l'any 2008 venim publicant tota la nostra relació amb les administracions, i la llei que ara s'aprova no ens exigeix més del que ja estàvem fent, encara que estem treballant més coses, perquè efectivament jo crec que la societat en aquests moments ens exigeix conèixer més coses de les finances del sindicat, i ho hem de fer. Tot això complicat, perquè som l'únic país europeu que ho està fent. Els alemanys ni se les passaria pel cap donar a conèixer les seves comptes, perquè això no deixa de ser una arma que té la patronal també a l'hora de negociar amb tu. Per tant, creu que poden ser irregulars els comptes dels sindicats alemanys? No per això, no ho fan per això, ho fan senzillament perquè el que no volen és que les empreses, ells que tenen una caixa de resistència importantíssima per poder mantenir algunes vagues, i la patronal sap quines són els diners que tenen la caixa de resistència, és evident que saben quin és el temps que resistiran, i serà més fàcil poder desmuntar les vagues que fan els sindicats. Ho dic en aquest sentit. Nosaltres som una organització que defensa interessos de part. Per això no sé si algun dia algú dirà que no l'hem encertada, però jo crec que ara ho hem de fer, perquè és pitjor el remei que l'enfermedad, per entendre's, i per tant, en aquest sentit, jo crec que hem d'obrir de bat a bat les portes del sindicat, però hem de fer més coses, perquè en realitat hi ha una part de la gent que ens veu allunyats. Quin? Doncs les persones que treballen en subcontractes, que veuen que a l'empresa per la que treballen hi ha un comitè que treballa i que defensa els seus companys, i ells no els veuen defensats amb la mateixa mida que la resta de companys. Els sindicats són ells. Si ells no fan per organitzar el sindicat a la seva empresa, des de fora el sindicat no pot organitzar-se dins de la seva empresa. Però segurament que això també costa que la gent ho entengui, perquè també segurament que hem fet masses fotos institucionals i potser la gent s'ha vist massa a prop del poder. El tema de les subcontractacions, el tema de l'externalització, tot això ha fet baixar les quotes d'afiliació als sindicats? No, les quotes d'afiliació l'han fet baixar l'atur. La pujada de l'atur ens ha fet baixar les quotes d'afiliació, molt menys que l'augment de l'atur. Estem parlant d'una pèrdua d'afiliació en el cas de la UGT de Catalunya del voltant del 7%. Aquest any 2015, els primers mesos comencem una altra vegada a pujar amb afiliació. La representació a les empreses no ha baixat percentualment, ha baixat el número global de representants perquè es tria menys, perquè hi ha empreses que s'han tancat i perquè la gent té por, perquè avui és molt més difícil que un delegat, una persona, prengui la decisió de presentar-se amb unes candidatures del sindicat, i nosaltres, si no tenim candidatures, no podem, no hi ha eleccions sindicals, no es trien representants, però estem parlant de que avui Comissions Obreres i la UGT estem fregant
84% de tots els delegats que es trien a Catalunya, amb una diferència entre tots els sindicats del voltant de l'1%, a favor de comissions obreres, i que crec que demostra fins a quin punt els arrells del sindicat a les empreses funcionen. També perquè la gent no es deixa emportar pels titulars, perquè els coneix la gent que està allà. A la SEAT coneixen els seus representants, a la Nissan coneixen els seus representants, a TV3 coneixen els nostres representants. És en aquest sentit, en el sentit que jo crec que la degradació no és la que pot pensar de vegades llegint determinades informacions la gent. El tema del finançament, els sindicats depenen encara en part de l'administració, encara que majoritàriament de les quotes. Per garantir una total independència, no haurien de prescindir d'aquesta dotació per part de l'Estat? Això no és fàcil d'explicar en un moment, però intentaré explicar-ho. Nosaltres no és que depenguem de l'administració, és que hi ha molta gent que no està afiliada al sindicat que rep el resultat de les negociacions del sindicat, i que si no hi hagués aquesta subvenció reberia aquestes negociacions, aquests resultats de les negociacions dels sindicats a costa només dels que estan afiliats. Per tant, la subvenció de l'Estat ve a pagar les despeses que la pròpia Constitució espanyola ens obliga a fer, alhora que la Constitució espanyola ens obliga a representar a tots els treballadors amb independència que estiguin afiliats o no estiguin afiliats. A Alemanya, si tu no estàs afiliat al sindicat, no cobres el conveni col·lectiu que ha signat el sindicat. Per això a Alemanya l'afiliació sindical està de la vora del 70%. I a pesar d'això, a Alemanya tenen subvencions de l'Estat infinitament superiors de les que tenim nosaltres. Però jo crec que de qualsevol manera, en el moment en què estem, en tots aquests arguments, doncs hem d'intentar que cada dia la nostra relació amb l'administració sigui més prima, i de fet en aquests moments ho és bastant. I jo crec que no trigarem massa temps en tenir plenament coberta la financiació del sindicat per la via de les cotitzacions. Vostè porta 25 anys sent el secretari general d'UGT a Catalunya i ara ho deixa després d'aquest mandat, que ja ha dit que és l'últim. Ho deixa, entre altres coses, per anar a substituir el senyor Méndez a l'àmbit estatal? No, el deixo perquè crec que he cobert una etapa, no perquè estigui cansat, no perquè no tingui idees, no perquè no tingui interès, al contrari, no perquè l'organització em demani que em vagi, ho deixo perquè crec que l'ho he de deixar. Però alguns li demanen que vagi a substituir el senyor Méndez? Bueno, és evident que en aquells moments en els que estem, ja no només a Catalunya, que crec que hi hauria una majoria amplíssima del sindicat que estaria satisfeta, sinó que al conjunt de l'Estat també hi ha gent que efectivament sí que m'ho demana, però jo crec sincerament que el que cal en aquests moments és segurament anar a lideratges més joves, perquè és el moment que vivim i perquè segurament que és el que demana la majoria de la societat. Matías Carnero el substituirà aquí a Catalunya? Jo crec que té tots els números i dona el pas endavant. Depèn en bona part d'ell. Jo crec que l'organització li donaria recolzament, però tampoc hem de patir per això, perquè a Catalunya afortunadament tenim gent suficient, amb molta capacitat, amb molts anys de treball, amb experiència per poder substituir-me. Per tant, jo crec que això no serà un problema, sinó tot el contrari. Crec que l'organització sortirà guanyant a mig termini, en tota seguretat, amb la substitució del secretari general. Les seves circumstàncies professionals han canviat últimament. Ha passat de ser prejubilat, tot i que ha estat fruit d'un ERO, a l'empresa a la que ha estat vinculat tota la seva vida, que era actualment Alstom. Li ha fet canviar la perspectiva de les coses, aquest nou estat en el que es troba? Sí, no hi ha cap dubte. En aquests moments soc un aturat i estic cobrant de l'atur, una part de l'empresa, de la indemnització, i una part de l'atur, i efectivament et fa canviar i et fa repensar-te moltes coses. Entre altres, pensar en les desenes de milers de persones a Catalunya, gairebé 1 milió a Espanya, de més de 55 anys que s'han quedat sense feina i que no han tingut l'oportunitat que tinc jo de fer-lo a través d'un ERO amb acord i, per tant, de capitalitzar
la indemnització i de poder tenir la jubilació amb una perspectiva als 63 anys, encara que sigui una merma de la pensió. És per això que a mi, en aquests moments, una de les coses que em motiva i a la meva organització és veure de buscar un pont perquè la gent de més de 55 anys, que l'ho ha donat tot per aquest país, en 30 anys, en 40 anys de cotització, finalment puguin jubilar-se amb una pensió digna i que puguin tenir cobert aquest temps. Tot això es costa menys que el que va pagar el govern per rescatar el Castor, no? Que li va donar al Florentino Pérez pel Castor. Crec que en justícia s'han d'atendre aquestes persones. Aquesta és una de les conclusions d'aquest canvi. De la nova circumstància personal i professional en la que es troba. Senyor Josep Maria Álvarez, secretari general de l'UGT, sort en la reunió del conveni del dia 7 i moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest diumenge al matí. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia.